Mira, jo vaig començar amb el... Llavors era balonvolea, amb el balonvolea voleibol l'any 1963. Vaig començar com a jugador, vaig començar com a entrenador dintre del voleibol Mundet, en el qual encara hi segueixo fins a l'actualitat. Fins, bueno, exactament, i fet de tot, jugador, entrenador, directiu, president, encarregat del material, de tot, en principi. La meva relació va començar l'any 1977, quan l'antic president del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, llavors institut, va enviar una carta a moltes escoles de Barcelona per veure de tornar a fer voleibol i esport escolar. Amb l'impàs polític va haver un any que quasi no es va fer. Llavors va enviar una carta, vam anar al Col·legi Claret i a partir d'aleshores ja van demanar voluntaris per portar branques o esports diferents. I jo em vaig oferir per portar el voleibol, que estàvem llavors en un quarto dintre d'una parròquia de la Diagonal que ens havia de, que ens deixaven anar, era miqueta subversiu, i allà muntàvem els esports, bàsicament esports d'equip. Bueno, la primera tasca més important és organitzar les competicions de vòlei. Fem la primera fase d'octubre a desembre, gener, i la segona de gener fins a juny, exactament com el qual els nens i nenes poden jugar entre 22 i 23 partits, que és una bona quantitat. Per la facilitat que tenen les escoles de jugar dintre de Barcelona ciutat, alguna vegada juguen amb alguna entitat de fora de Barcelona, però de les rodalies, de l'àrea metropolitana. Perquè si diuen que volen jugar en qualsevol federació, saben que tenen equips de Barcelona, equips de la província de Barcelona i equips de tot Catalunya. La coordinació és diferent. En canvi, la gent que juga al Consell de l'Esport Escolar de Barcelona juga amb entitats de Barcelona i que normalment, com diem en plan col·loquial, pot fer una competició en metro.